L'Ajuntament de Banyoles executarà en breu les obres de remodelació de l'espai comprès entre els carrers del Remei i Pintor Pigem, que es coneix popularment com la plaça dels Pisos de la Caixa. Aquesta és una de les inversions que ja estava previst afrontar en aquest darrer trimestre del 2019 i el consistori l'ha posat a licitació aquesta setmana sota un pressupost per contracte de 146.832,79 euros. Amb l'objectiu de convertir-lo de nou en un espai amable i de trobada, l'Ajuntament de Banyoles ha encarregat aquest projecte, que renovarà el paviment, el mobiliari i l'arbre i eliminarà un tram de carrer per tal de prioritzar la circulació de vianants. En aquest sentit, l'obra contempla l'ampliació de la plaça existent per la banda est per tal d'unificar el passeig peatonal del mossèn Constans amb la nova plaça i la reordenació de tot aquest àmbit. Al mateix temps es col·locarà una pavimentació amb junta verda al perímetre de la plaça i una pavimentació al centre de dimensions diferents per separar les diverses zones de la plaça i del passeig que transcorre per un dels laterals. També s'hi construirà un nou banc lineal de formigó vist amb una tira de llum LED i un seient i respatller de fusta que s'aniran desmuntant al llarg de la tramada del banc. Els treballs també serviran per plantar un nou arbrat que segueixi el ritme del passeig mossèn Constans, mentre la zona central de la plaça generaran traces de zones enjardinades. A la banda del carrer, per on circularan els vehicles, s'aixecarà un mur jardinera per tal de reubicar-hi els contenidors. Els treballs d'urbanització, que abracen un àmbit total de 954 metres quadrats, és previst que s'executin en el termini de 2 mesos i les empreses podran presentar ofertes fins l'11 de novembre.